Bé, benvinguts de nou a les Justes del Born, en aquesta segona edició. Fa 15 dies Margarida Casacuberta i Joan Culla ens van analitzar les relacions Catalunya-Espanya. Avui, amb el mateix enfocament passat-present que caracteritza aquest cicle, volem tractar el paper dels moviments socials, dels moviments ciutadans, de forces reivindicatives, com el feminisme, en una sessió que hem titulat, jo crec que de manera justa, Reivindicacions. D'entrada ja assenyala el títol, el paper, un paper d'aquests moviments, el paper reivindicatiu. Però no sé si l'assenyala del tot, i ja estic introduint una primera qüestió, si de cas, pel debat. Potser ara estem en una època en què ja comença a tocar a canviar el rol entre uns que reivindiquen i els altres que tenen les reivindicacions. Ho deixo com una primera qüestió. El tema que avui tractarem està estretament lligat, penso, a una qüestió central de la gran crisi política, fins i tot gosaria dir moral, en què vivim, que és una crisi de representativitat. Ells no ens representen. Se sentia als carrers i places de Barcelona i de tantes altres ciutats el 15M. La gran revolta democràtica en què amplis sectors de la ciutadania han respost a la crisi de representació política, en què han respost a un estat espanyol que no ens representa a tants i tants catalans, a l'estat que ha donat l'esquena a la gent i ha rescatat els bancs abans que les persones, té a Catalunya una expressió en el moviment sobiranista, evidentment, però també té una expressió importantíssima en els nous moviments socials que han sorgit en els darrers anys. No em sembla, en aquest sentit, cap atzar que una nova pel·lícula de Pere Portabella, Informe General 2, que recorda aquell famós Informe General que va fer en el moment de la transició i que és a punt d'estrenar-se, la pel·lícula, doni veu a tots dos moviments de canvi. Una altra cosa, com deia ara, és aquesta capacitat, la capacitat d'aquests moviments socials per canviar la política. Potser també en algun moment del debat ens haurem de referir a la qüestió entre la vella i la nova política, que ha esdevingut un tòpic d'aquests últims temps. Al respecte, voldria comentar-vos la impressió que m'ha fet avui veure en diversos diaris la fotografia de la ministra, de la fins ara ministra francesa de Justícia, Christiane Taubira, que surt de la seu del Ministeri de Justícia després de fer el traspàs de poders amb el nou ministre. Ell ha dimitit per desacord amb la política antiterrorista del president Hollande i del primer ministre Valls. Quan ella surt en bicicleta, acompanyada d'una mena de personatge que va amb una mena de cadena i una medalla, que és una persona del protocol i el contrast entre la ministra en bicicleta i aquest home que representa el vell poder de l'Estat, encara que siguin les seves formes, de representació, m'ha fet impressió. Bé, en tot cas, penso que hem de parlar del paper, de la capacitat transformadora d'aquests moviments, que no crec que s'hagin de mesurar només per la seva incidència institucional, per la seva capacitat de traduir-se en escons, sinó per la seva capacitat real de canviar les polítiques, i no només des de les institucions. Unes institucions amb les quals probablement sempre mantindran un grau divers d'atenció. Per parlar-ne hem convocat avui dos autors vinculats a l'avenç, Marina Subirats, em sembla que la coneixeu tots, avui feliçment pensionista, que no pas jubilada, i el periodisme Marc Andreu, que ha estudiat els moviments socials en la transició a la ciutat de Barcelona i que avui també està vinculat al mateix Ajuntament de Barcelona amb un paral·lelisme interessant entre passat i present. Marina Subirats es va llicenciar en Filosofia i Lletres a la Universitat de Barcelona, va estudiar Sociologia a París. Ella és, com tanta gent de la seva generació, una filla del 68. S'ha dedicat a la docència universitària, però també
ha estat molts anys amb responsabilitats a l'administració, a l'Institut de la Mujer primer i a la regidoria d'Educació de l'Ajuntament de Barcelona després. Amb l'ABES va publicar un llibre del qual nosaltres vam estar molt contents de poder publicar, que es va titular Barcelona de la necessitat a la llibertat, les classes socials al tombant del segle XXI, en què ella feia una anàlisi a partir de la immensa quantitat de dates que l'enquesta metropolitana, que ell havia dirigit, que havia participat en diverses edicions, proporcionava unes dades sobre les classes socials a Barcelona, sobre els nivells de benestar, d'educació, etc., i on ella feia una reflexió molt important sobre justament la capacitat que van tenir els primers ajuntaments democràtics de mirar d'estrènyer, de no engrandir, sinó de disminuir les desigualtats socials en una ciutat i d'aquesta capacitat que té la política, quan aquesta política hi és, de realment contribuir a evitar que només emani el regne de l'economia. En Marc Andreu és periodista, però feliçment va seguir el consell del seu mestre, Josep Maria Huertas Claveria, quan li va dir que estudiés història. Ell no només va estudiar història, sinó s'hi va doctorar amb una tesi que està a l'origen del llibre que vam publicar fa cosa d'un any, escassament un any, que es diu Barris, veïns i democràcia, el moviment ciutadà de la reconstrucció de Barcelona, 1968-86, on analitza precisament la força aquesta del moviment veïnal, sorgit als anys 60, articulat als anys 70 i capaç en el moment de la transició política, ara ens ho explicarà, capaç en aquell moment d'influir fortament en les polítiques d'aquell moment. Pels que estiguin interessats, tots dos llibres i algun altre el podreu trobar en sortir. Bé, per tant, jo els demanaria, per començar, una intervenció breu, el més breu possible, a cada un d'ells. Potser haurem de començar per Marc, perquè parli d'aquest context de la transició dels anys 70, però la idea seria, en tots dos casos, veure quin és el context, quin origen tenen aquests moviments socials, molt centrats en la ciutat de Barcelona, inevitablement, però, en fi, jo crec que expressius d'una realitat més àmplia. Marc. Molt bé, moltes gràcies. Bé, jo per començar, i jugant amb el títol de la sessió, que són les reivindicacions, em toca una mica, o vull fer una mica, reivindicar les reivindicacions i la transició, que jo defenso que Barcelona va ser de ruptura. Una altra cosa és el procés, diguéssim, de desdemocratització que s'esdevé després, no? I que això sí que li deixo a les conseqüències d'això, que la Marina és part de la seva intervenció. Però en tot cas, reivindicar aquestes reivindicacions que als anys 60, als anys 70, als anys 80 donen lloc a la democràcia a la nostra ciutat, segurament no està de moda ara, i menys amb la meva generació, no? Però des d'una mirada històrica, que és la que jo li aporto, jo penso que no es pot fer una altra cosa que reivindicar aquest període i aquestes reivindicacions, que no vol dir fer una lloança acrítica, no vol dir fer de Victoria Prego, no vol dir fer de Cuéntame, però sí des d'una mirada crítica poder reivindicar el que en el fons, diguéssim, és un context de reivindicacions socials, ciutadanes, amb un objectiu clar, que és la democràcia, fins i tot en molts aspectes amb un horitzó socialitzant, però a la vegada unes reivindicacions molt concretes i molt singulars, arrelades a les demandes ciutadanes d'escola, de sanitat, de serveis d'enllumenat, de carrers urbanitzats, de cultura, d'accés a la cultura, és a dir, amb un doble nivell de reivindicacions, un molt concret i un altre més general, és important perquè si no ens podem fer una mala lectura de la transició i no entendre segons quines coses. Els orígens d'aquest moviment social en podíem anar molt enrere i a més estem en un context hem de parlar de la tradició de barricada i de lluita de la ciutat de Barcelona i ens podríem remuntar gairebé fins al 1714, aquí en el lloc on estem, diguéssim, és a dir, ens podríem remuntar fins aquí, o les bullangues del segle XIX.
però jo prefereixo no anar tan enrere, no anem a buscar èpiques tan enrere, però sí que si ens situem a finals del segle XIX doncs ja hi ha gent, diguéssim, autors de reconegut nom, com per exemple el senyor Engels, que ja parla de Barcelona situa Barcelona com la ciutat amb més conflictes i lluites de barricada d'Europa, per tant això ja ens dona una dada, i aquesta èpica ens podria portar a la Rosa de Foc, a la ciutat revolucionària de l'any 36, però sense èpica, sense aquestes coses que a vegades més que èpica també són tòpics, és cert que la força del moviment obrer a aquesta ciutat i la riquesa del seu teixit associatiu, que va des dels cors de claver a les cooperatives, als ateneus, al sindicalisme, és a dir, tota aquesta riquesa del teixit associatiu és un substrat que la dictadura franquisme no va poder erradicar, no va poder eliminar, i que de fet ja a l'any 51 amb la vaga de tramvies es reconfigura, i això fins i tot hi ha un estudiador com el Sebastian Balfour que ja fa temps que ho ha definit així, es reconfigura sota unes formes de protesta ciutadana i transversal, popular, que avancen el que després serà les lluites ciutadanes dels anys 60, dels anys 70. Avancen, per tant, el que serà un moviment veïnal, que no és només veïnal, és un moviment ciutadà en el qual hi participen comissions de barri, associacions de veïns, però també professionals, col·legis professionals, universitaris, periodistes, comunitats cristianes de base, és a dir, tot un ampli moviment popular que marcarà la fi de la dictadura i la transició a la nostra ciutat, sens dubte. Fins al punt de marcar un canvi polític molt concret, és a dir, no passa a cap altra ciutat de l'estat espanyol on en els últims anys 70, durant els anys 70, siguin cessats 3 alcaldes per pressió del moviment, pels efectes de la pressió del moviment popular. Parlem de Porcioles de l'any 73, parlem de Joaquim Viola l'any 76, i entremig, diguéssim, Massó, que no és cessat per la pressió del moviment popular, sinó per la contrapressió, diguéssim, del búnquer, per entendre'ns, local, que pensa que és un alcalde massa permissiu, precisament amb aquests moviments ciutadans. Per tant, aquestes fites concretes marquen una fotografia molt clara de la pressió. I en vista de la qual, justament, els governs de l'època de la transició decideixen posposar les eleccions municipals fins al 79. Exacte, és a dir, la manifestació de l'1 de febrer del 76 que el Manel Armengol va fotografiar i que ara, per sort, hem salvat els negatius in extremis, diguéssim, perquè anaven a ser desnonats amb el seu propietari. És una manifestació que després el rei, quan va fer el primer viatge oficial a Washington el juny del 76, i les transcripcions de la Casa Blanca així ho expliciten, de la conversa amb el president dels Estats Units, el rei diu: he passat alguns moments complicats de la transició a Barcelona al febrer, la cosa estava complicada, en tot cas tinc clar que no passarà el mateix al meu avi, primer convocaré unes eleccions generals i les municipals ja no em passarà el que li va passar al meu avi. Per tant, marca molt la transició a aquesta força reivindicativa de la ciutat de Barcelona, a nivell, evidentment, de ciutat, de país de Catalunya i a nivell d'estat, i la prova està amb aquesta conversa a Washington. Per tant, aquesta ruptura, que jo penso que és en tota regla, s'expressa a partir d'uns moviments molt amplis. Estem parlant d'un centenar d'associacions de veïns, 60.000 socis de les associacions de veïns de Barcelona a finals dels anys 70, pagant la seva quota mensual, diguéssim, 1.000 activistes. Ni el PSUC ni el Barça tenien aquestes magnituds, diguéssim, de gent associada i de gent mobilitzada en un àmbit com és la ciutat de Barcelona. Per tant, hem de marcar això per entendre, diguéssim, la força, després segurament no reconeguda, i en alguns casos, diguéssim, no traslladada després al que significa la institucionalització de la democràcia, però és innegable que hi ha un moviment que marca uns temps històrics i que, per una banda, diguéssim, com deia a l'inici, està marcat amb una ideologia i uns desig de canvi, de democràcia i d'aspiracions globals, i a la vegada unes necessitats concretes molt determinades. I això, sens dubte, reivindicar aquestes reivindicacions jo penso que és important, perquè si no perdem referents i perdem els contextos. Molt bé, una altra qüestió que sorgirà segurament en el moment és, diguem, quan aquestes reivindicacions arriben a les institucions, la institucionalització, la desactivació, diguem, d'aquests moviments, però en tot cas jo crec que és una cosa que podem deixar posteriorment. Efectivament, gràcies als moviments socials, no gràcies als que pilotaven sagaçment la transició,
tenim unes institucions democràtiques, tenim uns anys de benestar, d'integració a Europa, etc. No m'hi referiré, tenim uns anys d'autonomia, però tot això arriba a un punt que s'esberla, es produeix una crisi d'una profunditat enorme, i es parla des d'àmbits molt diferents, des de la dreta més dreta fins a l'esquerra més esquerra, es parla de la necessitat d'una segona transició, d'un qüestionament de la vigència mateixa de la Constitució del 78, etc. En això, evidentment, jo he tingut molt pes aquests nous moviments socials que la Marina ara ens esbossarà. Molt bé, moltes gràcies. Bona nit a tothom. Mira, a mi em sembla fantàstic que algú reivindiqui, i em vaig alegrar molt amb el teu llibre, perquè jo crec que justament el que s'hagi soterrat tota la història democràtica que ens hi va portar i que al final, fins i tot quan hi ha hagut exposicions, resulta que veus que el Suárez i el Carrillo, com si ells haguessin fet la transició. Realment, sense tot el moviment, ells no haurien existit com a personatges que feien res. I crec que, en certa manera, el fet de que s'hagi perdut fins al punt que la gent jove que avui està movent-se gairebé ho considera una mica, això ja és antic, demostra fins a quin punt les coses han anat en un sentit que no haurien hagut d'anar. És a dir, que els impulsos democràtics de fons s'han anat perdent en aquest període, de tal manera que hem gairebé oblidat, podríem dir, el que hi havia de més creatiu. I bé, en certa manera, què passa? Torna a sorgir un moviment social. Moviments socials. Per quina raó? Què són els moviments socials? Els moviments socials habitualment sorgeixen quan en una determinada situació en un país o en una ciutat les instàncies polítiques que han de portar el desenvolupament d'allò no en són capaces. S'han envellit. De fet, podem fer un símil amb la vida també, amb la vida humana. És a dir, les institucions també neixen, es desenvolupen i moren. I es fan velles, i sobretot quan les veus per dintre vas notant que les artèries es queden allò endurides, és a dir, que es va fent rígid tot allò. Llavors arriba un moment que són incapaces de posar-se al dia i de renovar-se suficientment, perquè ja s'han endurit, ja s'han esclerotitzat. Què es necessita? Una empenta nova. I aquesta empenta habitualment sorgeix de baix. Alguna vegada pot sorgir de dalt si surt un líder capaç, etc. Però gairebé sempre ha de sorgir de baix. I són els moviments socials. Llavors, i sort en tenim quan sorgeixen, perquè si no vol dir que la situació es va podrint i s'arribaria a una cosa molt més dura. Això fa que els moviments socials, en gran part, tinguin una component jove gairebé sempre. No vol dir que sigui exclusivament jove, però moltes vegades és la gent jove. Per què? Perquè justament és la gent que nota més el desajust entre allò que fora necessari i allò que està passant. I per tant diu, això no pot ser, què s'han cregut. I els veu com una caricatura, mentre que els més grans els veuen encara com aquells que van aconseguir, etc. Per tant, tenen una composant habitualment una composant jove. En el cas de Catalunya i dels moviments socials ha passat una cosa molt curiosa. Jo crec que els orígens dels moviments socials actuals els tenim tots bastant clars. Per mi hi ha 3 elements claríssims. Una crisi econòmica, que no hi entraré perquè ja ho sabem, una crisi política, que també ha estat molt forta. Per què? Perquè aquesta crisi econòmica ha estat acompanyada d'uns governs, sobretot el govern central, però Catalunya també parcialment, que han anat en el sentit d'afavorir a la gent que més té i d'encara ajudar, podríem dir, a empobrir a la gent que ja era pobra. De manera que això, acompanyat en el cas del govern central, amb totes les formes que sabem del PP, amb un intent de retrocés brutal, fins i tot formalment, amb un autoritarisme que crispa tothom. Llavors, això acompanyat d'una tercera cosa, l'aparició l'entrada en escena d'una generació jove que ha estat molt mimada, en general, que ha tingut molt de tot, que ha pogut viure bé, evidentment hi ha desigualtats, però globalment ha viscut bé i que ha estat una mica tractada com vosaltres heu de fer perquè teniu els coneixements, etc. I que ha arribat a la vida adulta i s'ha trobat que no té lloc, s'ha trobat desplaçada.
I esclar, això ha sigut un xoc. Durant anys, aquesta gent jove no es va interessar ni poc ni molt per la política. Sempre hi ha algú, evidentment, però massivament no s'interessava. Al llarg de l'enquesta metropolitana, la vam començar el 85 i fins al 2006 jo vaig estar vinculada, doncs era claríssim, preguntàvem, tu estàs afiliat o afiliada a un partit, a un sindicat? Un 2%, i en els joves menys. Per tant, semblava això no ens interessa. De cop i volta, esclar, s'ha trobat que o feia alguna cosa o no tenia lloc. Amb la qual cosa ha sorgit, i ha sorgit com a moviment social. Sort en tenim. Amb una cosa que a mi m'ha semblat curiosíssima, tots l'entenem aquí, però que és poc freqüent en els moviments socials, que és que Catalunya s'ha dividit en dos objectius. O sigui, no passa a la resta de l'Estat. A la resta de l'Estat ha sorgit Podemos, podríem dir que és com, o acompanyat de també moviments que en aquest moment sorgeixen perifèrics, però que s'han pogut acoplar bé i que no tenen una reivindicació d'independència, sinó que més aviat tenen una reivindicació d'un millor encaix en l'Estat, com a molt. A Catalunya ha sorgit i s'ha dividit. I per què? Bueno, això ho he explicat ja alguna vegada. La meva impressió és que jo estava sempre ja al 2009, al 2010, pensant quan sorgirà un moviment social, perquè hi havia totes les condicions, però veia que era difícil. I era difícil sobretot perquè les velles teories revolucionàries han passat de moda. Per moltes raons, ara no hi entrem, però estan arraconades. No hi ha teoria, llavors tothom desorientat, sense un hàbit polític, sense precedents propers, costava. Llavors, el 2011 sorgeixen pels dos cantons. O sigui, veiem per una banda sorgir l'independentisme, que té unes arrels claríssimes a Catalunya i que ja està present a través d'Esquerra Republicana, i que, en certa manera, per mi és la sortida més fàcil. Això no ens va, marxem, amb tota la seva component sentimental, etc. I, per l'altra banda, veiem sorgir el moviment del 15M, que és l'origen dels moviments que tenim ara o dels nous grups polítics. Curiosament, aquests dos moviments no acaben de lligar. Les banderes que hi ha als uns no hi són els dels altres, etc. Són dos moviments que per mi tenen el mateix origen, però que després tenen un desenvolupament diferent i uns objectius diferents. I això és una mica problemàtic. A veure si tenim ocasió de parlar-ne. Una qüestió central, em sembla que estareu d'acord tots dos, davant l'emergència d'aquests moviments socials és la seva capacitat justament de transformar les coses, d'influir, de canviar, i per això el primer que cal, diguem, són formes organitzatives. En els anys 70 probablement el moviment veïnal va trobar les seves maneres, les seves formes de participació. Bàsicament, en el llibre de Marc Andreu s'estudia el paper de la Federació d'Associacions de Veïns de Barcelona, que comença com una institució, diguem, de botiguers, per entendre'ns, i que acaba sent utilitzat molt en l'esperit de l'època, diguem, com una arma de lluita política. Com veiem aquesta qüestió de l'organització? Curiosament, ens podem trobar, i si agafem el cas concret de la Federació d'Associacions de Veïns de Barcelona, en què actors que ho són molt destacats als anys 70, encara ara tenen un paper important, no dic que siguin molt destacats, però tenen un paper molt important a l'hora d'entendre les realitats actuals. I això pot ser xocant. I segurament això té a veure amb que jo no sé si, com explicava la Marina, el 2011 és el punt que ha de marcar, diguéssim, l'esclat d'un nou moviment social, perquè si fas una lectura històrica, és a dir, del no-res no surten les coses, i per tant hi ha sempre un avanç, unes arrels. Igual que les reivindicacions no són noves i la reivindicació de l'habitatge que ara està tan present, veiem a la fotografia que als anys 70 també era molt present la reivindicació de l'habitatge. Per tant, no ens inventem... Queremos pisos. Queremos pisos, no? És a dir, no ens inventem res. Per tant, reivindicacions... I el mateix passa amb les formes organitzatives, és a dir, que la plataforma d'afectats per la hipoteca, que és una forma organitzativa molt novedosa
i que està en bona base de l'empenta del que són aquesta nova realitat social sociopolítica, en els seus orígens, és a dir, està acomboiada, diguéssim, també pel moviment veïnal, pel moviment sindical, els centenars de milers de firmes recollides en l'iniciativa legislativa popular del dret a l'habitatge que promou la PA, és la PA qui recull les firmes, però sense l'ajut i les taules peticionàries que fan el moviment veïnal o comissions obreres o els sindicats, no s'arriba a centenars de milers de firmes. Per tant, i el paper de la Federació d'Associacions de Veïns, diguéssim, a l'hora de fer néixer realitats com puguin ser les que representa Barcelona en Comú, o tenim fins i tot líders veïnals, diguéssim, al Parlament, tenim líders activistes socials de regidors, fins i tot com no n'havíem tingut durant la transició, que això també és una cosa interessant a explicar, és a dir, en proporció hi ha molt més, diguéssim, dirigent de moviment social ara en llocs d'alta responsabilitat política que durant la transició. Però en qualsevol cas, les formes organitzatives, essent diferents, perquè evidentment ara la xarxa i l'activisme, diguéssim, 3.0 no existia fa 40 anys, però no hi ha tanta diferència. En tot cas, conviuen realitats organitzatives de les velles amb les noves, i sense aquesta convivència no s'entenen coses. Justament ara en Marc esmentava aquest paper de les xarxes socials i dels nous instruments d'una forma, crec, absolutament exagerada. S'ha dit que les revoltes de la primavera àrab no només han estat possibles perquè existia Twitter. Des de l'edat mitjana la gent s'ha revoltat d'això i no tenien Twitter. Per tant, com es planteja aquests nous moviments socials dels últims anys? Com es plantegen l'articulació d'ells, la seva capacitat d'organitzar-se? És molt diferent justament per Twitter i per tot el que envolta Twitter. Només volia dir-te una cosa, Marc. Tu dius, bueno, ara sí que hi ha més líders. També llavors. El que passa que tu ja només els has conegut de polítics. Però, clar, d'on sortien? És a dir, el que va passar als anys 80 a partir dels 80 és que els que abans estaven a la clandestinitat, passa que llavors era clandestinitat, van passar a l'altra banda i van passar a les institucions. I això ha creat també els seus problemes perquè, en certa manera, va haver un enfrontament. Però en aquell moment, si comencem a mirar qui va entrar a l'Ajuntament de Barcelona, qui va entrar, eren gent que procedien dels moviments socials i dels partits, perquè llavors el que hi havia era una certa articulació entre partits clandestins i el que en els partits es deia moviments de masses, organitzacions de masses, que era la manera d'organitzar la majoria de la gent que no eren militants però que tenien reivindicacions. Llavors, la vinculació entre els partits i els moviments i les organitzacions de masses era complicada, perquè en general la gent dels partits intentava manipular, en el bon sentit, també dirigir, però diguéssim, d'alguna manera portar les reivindicacions cap a un terreny més polític. Hi ha una mobilització més general que era antifranquista directament. Llavors, això aquí no s'ha donat. En aquesta situació no s'ha donat. Per què? Perquè, esclar, la vinculació amb els partits polítics no s'ha pogut donar perquè estan desacreditats. En aquella època això no era així. No hi havia partits polítics. Estaven prohibits. Per tant, els que hi havia eren gent que se l'estava jugant clandestinament, a vegades, sobretot en el cas del PSUC, que era el que més pagant un preu molt alt, no? Per tant, diguéssim, eren més aviat considerats, molt ben considerats, perquè eren els que havien fet l'esforç de lluitar contra el franquisme. Ara no. Ara els partits estan desacreditats. Per tant, han hagut de sorgir aquests moviments de la base i, en certa manera, contra els partits. Aquí tenim un cas que jo considero bastant excepcional, que s'hagi aconseguit, que és que la vinculació entre Iniciativa, Barcelona en Comú i ara Podem. Em sembla excepcional, malgrat les possibles tensions que puguin haver tingut. Possiblement és perquè en el cas d'Iniciativa hi ha hagut molta generositat també i molt donar-se compte de la situació. Però és bastant excepcional perquè a Espanya això ja no s'ha aconseguit. Per què? Doncs perquè, esclar, volien al revés. Si tots els partits eren casta, doncs ben lluny. Per tant, en aquest sentit no es podien lligar. Llavors, hi ha una altra característica que em sembla molt important remarcar. En els moviments d'aquella època estàvem sobresaturats de teoria política. No vol dir que tothom hagués llegit El Capital. Evidentment que això era una minoria perquè El Capital és molt dur de llegir. Però allò
posat en termes molt simples, corria per tot arreu. Hi havia unes quantes paraules, unes quantes frases, unes quantes icones de banderes, d'himnes, que eren absolutament reconeguts i eren allò d'obligado complimiento. I qualsevol que es desviés d'allò de seguida era vist com un revisionista, com un... La característica que em sembla més sorprenent dels moviments d'avui és que no hi ha teoria de cap mena. És a dir, que s'han trobat orfes de teoria política a seguir. Per tant, és que han hagut de començar des de zero, han hagut de començar a reconstruir i encara ho busquen. I encara ho busquen. Per què? Perquè les teories que tenien, per una sèrie de raons, han anat fallant, ja no estan de moda, ja no s'hi creu, i tampoc les coneixen, perquè tampoc s'han difós i si s'han intentat difondre no s'han escoltat. Per tant, partim de zero. Llavors, això es reflecteix en què no hi ha unes banderes, no hi ha unes consignes. De consignes n'hi ha moltes, no ens representen. Són consignes en negatiu, no els volem. Són refús, crítica, no són encara volem això. A vegades sí, però diguéssim, les reivindicacions són parcials i s'està buscant lo global. Després, en tot cas, en parlarem quan parlem del projecte. És molt fragmentat encara. Què és allò que tenen més en comú? Xarxa social. Aquí sí. Aquest és un signe d'identitat nou. Està tot el dia comunicant, enviant whatsapps, tuits, tota mena. Vaig assistir fa poc a la lectura d'una tesi sobre l'ús de les noves tecnologies en aquests moviments socials recents. I realment només es parlava d'això. I llavors sóc incapaç de reproduir les quantitats d'estris, de xarxes, de trossos de xarxa, com es combinaven, però justament això és amb el que s'aprofundeix. Qui es va comunicar amb qui, fins on hi havia elements en comú de comunicació. És a dir, una cosa totalment nova. Totalment nova. Que té avantatges i desavantatges, com tot, no? En certa manera té una primera avantatge que és més gent hi pot participar i pot dir la seva. Per altra banda, diguéssim, això també és molt anonimat. Llavors, a partir d'aquí tenim un altre problema difícil que és com es configura el lideratge, com es configura... M'agradaria entrar en aquesta qüestió justament, no? Perquè aquests moviments, alguns amb un grau important, diguem, la mateixa CUP, no?, doncs insistir en el fet que els representants polítics són tots iguals entre ells, tenen un mandat, en el seu cas, de 4 anys que no poden renovar, etc. En el cas que coneixem tots de l'alcaldessa Colau, doncs hi ha aquesta idea de fins a quin punt ella és portaveu d'un moviment o és una líder política aprofitant allò que abans antigament se'n deia el carisma. Jo crec que, no sé, en els anys 70 com funciona aquesta relació entre aquests moviments i aquesta necessitat de trobar un lideratge. Lideratges n'hi ha hagut sempre, per descomptat, no? Però fixa't que jo penso que la diferència està lligat amb el que estaves explicant, Marina, ara, entre la militància i l'activisme. No sé si... És a dir, la militància suposa un llarg recorregut, suposa una ideologia, una teoria, l'activisme, que no vol dir que no puguin anar lligades, una cosa a les dues, però és la preeminència. L'activisme va molt més lligat a l'acció concreta, per tant, a la comunicació d'aquesta acció. Tu parlaves, abans als anys 70 es llegia molta teoria política, ara no es llegeix teoria política. Ara potser es llegeix teoria comunicativa o potser tampoc es llegeix teoria comunicativa, el que fa és praxis comunicativa. I això va lligat amb els lideratges, perquè la militància, el mateix concepte, diguéssim, de militància en un projecte, en un partit, la militància té un factor que és la cosa col·lectiva, la reflexió en comú, la reflexió global, que evidentment necessita de portaveus i necessita de líders, però té uns processos, diguéssim, de cocció més lenta. L'activisme, la fogarada, això no requereix de tanta reflexió, potser,
tot i que ha d'haver estat, si vol ser efectiva, ha d'haver estat pensada, i l'exemple de Podemos ha estat tot molt pensat, no? Però en tot cas, diguéssim, i això evidentment requereix d'uns lideratges, diguéssim, molt marcats, molt potents, que puguin exercir això. I això és veritat que l'activisme social i els moviments socials també estan una mica escamats de l'experiència de fa 30-40 anys, i sí que és veritat que jo quan deia que no hi havia persones de moviments socials en la política, jo he parlat dels llocs de responsabilitats o de molta responsabilitat, no? Si agafem les dades i les xifres, per exemple, les eleccions municipals i les candidatures i qui va ser escollit l'any 79 o l'any 83, les forces que tenen menys líders, menys dirigents veïnals són el PSUC, el PSC porta algunes persones que havien estat vinculades al moviment veïnal, que surten escollits. I fins i tot és paradoxalment Convergència qui té més regidors de l'any 79, diguéssim, que d'alguna manera o altra han estat vinculats al moviment veïnal, en aquest cas de la banda, diguéssim, més comerciant, diguéssim, no? Però ho dic perquè les persones dels moviments socials confien en els partits que llavors no estaven estigmatitzats, sinó que eren els partits els que havien de portar la democràcia, i després el procés aquest de desdemocratització potser no és el que s'havia pensat, i ara, 40 anys després, els activistes diuen, escolta, jo sí que m'hi poso al davant perquè no torni a passar, potser. I això també té a veure, diguéssim, amb l'aspecte dels lideratges. Marc, jo els coneixia. Aquests, és a dir, la gent del PSUC que hi va anar, per exemple, és que no és que no fossin militants, o sigui, dirigents veïnals, és que havien creat les comissions. Havien sigut els primers que havien estat en els barris, que havien començat a crear les comissions, primer se'n deien comissions de barri. Després ja van ser associacions, quan van poder ser associacions, però això va tardar perquè va ser el moment que ja van deixar de ser clandestins. És dir, havia sigut la gent que havia estat allò patejant-se el territori, menys justament en el cas de Convergència o del PSC, que van ser partits que es van crear en aquell moment, podríem dir ja, per poder accedir en els llocs. Però els que havien estat a la lluita clandestina, és clar que s'ho havien patejat i s'ho havien inventat, podríem dir. I podria dir-te noms, però no cal. Però bueno, perquè esclar, si no hi has estat, és més difícil després potser de reconstruir-ho. No, bueno, respecte al lideratge. Respecte al lideratge sempre hi ha dos problemes greus dels moviments socials que han de resoldre i que són molt difícils de resoldre. El primer és tot el tema de la representació i de la... És a dir, la cessió de representació. Hi ha bastantes coses, bastanta gent que ho ha explicat, no? En el feminisme també. Comencem totes i la reivindicació és no, ja n'estic tipa que prenguin decisions per mi, jo vull que la meva veu se senti. Però després arriben els mitjans de comunicació i parlen amb una. I si aquella parla bé, doncs aquella és la referència i després aquella ja es converteix en la líder que tothom reconeix perquè ja la criden amb ella. I llavors les altres diuen, però escolta, i ara aquesta acaba dient el que vol, si ningú li ha dit això. Bueno, això és molt difícil de resoldre. Us podria parlar del 68, què va passar a París. Aquest problema és gravíssim i és el que fa que sempre estem en una democràcia a mitges i que és un problema que hem de seguir pensant. Com la democràcia directa ja sabem que és molt difícil, però en tot cas, com no fer una cosa que sigui... La democràcia és voto i al cap de 4 anys ja tornaré a votar i gairebé no em donen ni explicacions de per què han fet les coses. Això és molt poc democràtic, realment. No? Per tant, sempre els moviments tenen aquest problema. Volen ser molt democràtics, però, esclar, sobretot tenen un segon problema. Com passem del moviment transformador a transformar de veritat? Llavors resulta que el moviment transformador només pot influenciar des del punt de vista de les idees. Però, esclar, no té els recursos per canviar la realitat. Qui té els recursos? La gent que està en les institucions polítiques. Per tant, immediatament, i això ho hem vist amb aquests moviments, el problema és, bueno, però ens hem de convertir en un partit i hem d'anar a les eleccions. Sempre hi ha qui diu, escolta, no, això no és per mi. O qui intenta fer un equilibri, com és la CUP, que diu, anirem a algunes eleccions, però no totes, perquè encara no puc i perquè si no això ja se m'anirà de les mans. Però en tot cas, clar, el moment que passen a ser un partit
i estan a les institucions, tu no pots anar a consultar-ho tot contínuament als teus companys, perquè així no hi ha qui governi. Per tant, ja hi ha delegació. Llavors, això és enormement complicat. I veiem que hi ha moviments que ho resolen intentant quedar-se en una democràcia el més directa possible i negant els lideratges. La CUP jo diria que és la que està més a la vora d'això, amb totes les dificultats que li representa. I després hi ha els altres que salten d'aquí a acceptar uns líders, que són sobretot els que volen jugar directament en les institucions polítiques. Llavors ens trobem gairebé a l'altre extrem, i a mi em sembla paradoxal que sorgint d'aquests moviments que volen ser molt democràtics i de democràcia de base, arribem després a que és l'Ada Colau. L'Ada Colau i els seus, però pràcticament només la coneixem amb ella. I és el de Podemos, el Pablo Iglesias. I en aquest cas té un segon, que és l'Errejón, perquè també surt a la tele. I amb un control remotíssim de les seves bases. I aquí tenen una sèrie de problemes. Jo crec que aquestes dues coses no estan resoltes i em sembla que aquest és un dels greus problemes de l'esquerra. Perquè si mirem la història veiem que els grans lideratges de l'esquerra han sigut nefastos. Tota la cosa, ja si parlem de l'Stalin, si parlem del Mao, és a dir, això que acaba amb culte de la personalitat ha sigut absolutament destructiu i negatiu i ha acabat amb la possibilitat mateixa del projecte. Llavors, a mi em sembla que l'esquerra això no ho resol, la dreta sí perquè és autoritària i no passa res, però l'esquerra que demana sempre més democràcia, això no ho ha pogut resoldre. I en aquests moviments d'ara em dóna la impressió que està passant una mica el mateix. Hi ha un punt per això en aquests moviments i respecte a aquesta qüestió del lideratge que té molt a veure, evidentment, amb els mitjans de comunicació, que en aquest cas han creat fins i tot aquests moviments, o han ajudat molt a crear-los, tant en el cas, evident, de Ciutadans, de Ciudadanos, que ha estat un partit creat o recreat als platós de les televisions privades, com en el cas mateix de Podemos, que, com tu deies, neix amb una facultat de ciències polítiques, però de tota veu de tota l'experiència, per exemple, d'un Obama, un Obama que és recordem-ho, és un home que guanya la presidència dels Estats Units gràcies a un moviment que ve de baix, totalment, no és de cap manera un membre de l'establishment del Partit Demòcrata com ho era el Clinton, sinó que és un home que sorgeix de baix i que utilitza aquesta força de les xarxes socials, de l'activisme, etc., per encapçalar, per liderar efectivament aquest moviment. Aquest pes, diguem, tu també com a periodista, aquest pes dels mitjans de comunicació en la configuració dels partits polítics, dels lideratges... És important, però sempre ha estat important. Tinguem present. Una altra cosa és que les formes vagin canviant, és a dir, la televisió és molt important, les xarxes socials, internet és molt important, però fa 40 anys la televisió, i si no recordem, diguéssim, no cal anar al referèndum de l'OTAN, però si anem abans, és a dir, Suárez, qui és Suárez? Suárez és la persona, diguéssim, que prèviament havia dirigit Televisió Espanyola i que durant els anys de la transició sap fer molt bé l'ús de la televisió. Per tant, això no és nou. I la comunicació en general, diguéssim, des del segle XIX, per entendre'ns, és a dir, la premsa és bàsica en l'estratègia de difusió d'idees polítiques i, per tant, també de lideratges. De totes maneres, en els projectes, diguéssim, que hi ha una cocció lenta i un projecte, i entrem també en el tema del projecte, un projecte global, una cosa pensada, unes idees, el fet, diguéssim, de la reflexió i de la posada per escrit, sigui bé premsa, sigui butlletins, clandestins o no clandestins, sigui literatura, tot això, diguéssim, contribueix, diguéssim, a aquest factor, diguéssim, de projecte col·lectiu que no depèn únicament, tot i que és molt important el lideratge. En el moment en què passem en la immediatesa actual amb la qual vivim, la rapidesa, i quan només es busca l'efecte immediat, tot això deixa de tenir pes i passem, diguéssim, a la immediatesa del lideratge, el lideratge pel lideratge, la imatge per la imatge, el missatge pel missatge, sense tenir present al fons. I això distingeix molt les coses. A vegades aquesta distinció entre vella i nova política és molt esquemàtica,
però també és molt equívoca, perquè a vegades la nova política té els tics i és més vella que la vella, no? I potser és una botada, però a vegades, diguéssim, fins i tot podem trobar que un comitè central sigui una forma més democràtica que no pas un grup d'afinitat, diguéssim, d'un líder i un seguici, no? I això val per ara i val per fa 40 anys, no? I l'extrema esquerra n'és especialista, doncs, amb aquestes situacions. Per tant, no tot és blanc i és negre, ni tot és nou, tot el que és nou és vell, ni tot el que és vell és nou, i és un terreny molt relliscós. Doncs haurem d'entrar ja, potser, per anar tancant el debat, en aquesta qüestió essencial del projecte. Abans la Marina deia una cosa que a mi em sembla essencial, és a dir, potser la gran diferència d'ara és la manca de politització, és la manca d'ideologia, més que de politització pròpiament dita. És evident que la transició també al PSOE es va haver de fer el Congrés de Ciresnes i abandonar el marxisme, etc., abans, diguem, de ser un partit de govern, però aquests partits, en el cas de Podemos, també amb una intenció de desacreditar, doncs s'ha subratllat molt les seves afinitats amb règims com els bolivaristes a l'Amèrica Llatina, Venezuela en particular, etc. Però, diguem, hi ha un moment, diguem, que si el moviment social vol passar a ser un partit de govern, evidentment s'ha de desprendre d'ideologia. En aquest cas ens trobem en una situació una mica insòlita i Podemos mateix es podia presentar com un partit d'extrema esquerra però que volia ocupar la centralitat. Suposo que forma part del temps que vivim, no sé. Sí, a mi em sembla que si comparem amb el passat, el moviment que va portar, diguéssim, antifranquista, que va portar la democràcia, ho tenia molt difícil per la situació política, però ho tenia més fàcil pel model. Per una raó, perquè el model existia. A veure, els que estàvem al SUC i aquestes coses parlàvem d'un model revolucionari, però ja no ens el creiem gaire. En realitat, el model amb el que estàvem pensant era el model socialdemòcrata. I això era allò que volíem pel nostre país, perquè, esclar, el model de la Unió Soviètica ja havíem vist que allò no anava i que no era això. Per tant, era posar Espanya i Catalunya, evidentment, en el nivell que li pertocava a Europa i a l'Europa més avançada. Avui és més complicat. Per quina raó? Perquè resulta que ara no hi ha un model. Ara el model és un model postcapitalista, però encara no sabem com és aquest model. És a dir, de moment estem en l'anticapitalisme, com a element més avançat. De moment estem dient això va malament per això, per allò. Però encara és la crítica de lo vell. Lo nou encara ben bé no sabem com. I és molt més difícil, perquè era molt més fàcil copiar la socialdemocràcia i l'estat del benestar i les coses que ja s'havien inventat fora de nosaltres, que no una cosa que no està inventada al món. I llavors jo crec que, diguéssim, hi ha com dos nivells que han de jugar aquests nous moviments, que és, per una banda, definir el món del futur, que vol dir canviar moltíssimes coses i que a més serà molt difícil perquè per primera vegada tenim unes classes dominants globalitzades i més poderoses que no han sigut mai, per tant, i que patalejaran moltíssim, per tant, que això costarà moltíssim canviar-ho, però a l'hora que fan això han d'estar resolent els problemes immediats, perquè mentrestant hi ha gent que no té casa, que no té feina, que no té diners, que no té... Per tant, podríem dir, hi ha dos pols molt diferenciats en el temps en els quals s'haurien de resoldre els d'avui intentant anar ja cap al demà, però cap a un demà que tenim una mica confós. Llavors, no una mica confós, indefinit. Llavors, clar, no es parteix de zero. Per inventar o per anar trobant un camí pel postcapitalisme tenim fils. Per exemple, doncs, tot el feminisme dona fils. Tots els elements del ecologisme donen molts fils. No pot ser que desgastem la natura, etc. d'aquesta manera, per tant hem de viure d'una altra manera, etc. Hi ha una altra cosa que jo crec que està començant, i això no és tant una teoria, també, però sembla sorgint més de baix encara, no s'ha teoritzat tant, que és tota la forma d'economia cooperativa i solidària.
Evidentment, les cooperatives ja fa molt que existeixen, però diguéssim, pensar les cooperatives i la forma cooperativa i solidària com una forma diferent de producció i d'organització de la producció, això a Barcelona està creixent en aquest moment, un teixit i que hi ha molta gent treballant i discutint, i hi ha com no una cosa teòrica sinó real. Ara, no deixa de ser marginal encara. Aquestes coses les tenim. Tenim també contradiccions importants, que a mi em semblen molt interessants i no sé per on es podran resoldre. En aquests moviments socials hi ha sempre una voluntat de retorn a la natura i de retorn a la comunitat. Però, esclar, com es fa això en una societat globalitzada i en una ciutat com la nostra? He comentat a vegades el dia que vaig veure que a la plaça Catalunya hi feien un hort, vaig pensar, no es donen compte que no hi haurà temps que la col creixi, però és igual, la necessitat era tornar a la terra, tornar a dir que jo em podia fer el meu propi aliment, que podia prescindir de tots els intermediaris que mentrestant van xuclant, etc. I esclar, però això és una contradicció perquè no podem tornar a la terra. En fi, hi ha gent que hi pot tornar, però diguéssim, la idea de que ens en tornarem al camp i cadascú tindrà el seu hortet i es farà les seves bledes, no acaba de lligar amb una societat que demana cotxes, demana noves tecnologies, demana consumista. Això no sé com es podrà resoldre. Segurament que hi haurà d'haver algunes transicions. I al mateix temps d'això veiem que hi ha les necessitats immediates, que és això, la PA, que no pot estar pensant en el futur, potser també hi pensa, però mentrestant ha d'anar avui mateix a veure com impedeix que aquella gent es quedi al carrer. Llavors aquesta dualitat la trobo complexa. I hi ha hagut intents, per exemple, en certa manera jo crec que aquests moviments estan molt vinculats, per exemple, als fòrums de Porto Alegre, és a dir, no és que estiguin sols, però encara tot això no ha quallat amb una cosa massa definida. Per mi, podríem dir, no la solució, però el camí que a mi em sembla desitjable és pensar que la idea del postcapitalisme no es pot pensar des d'un sol país. Estem en un món globalitzat. O construïm uns agents de canvi a nivell almenys europeu, perquè la Unió Europea també se'ns ha desnaturalitzat i avui ho hem vist encara més que mai, quan posa barreres per tot arreu i deixa Grècia a veure com... O sigui, no solament Grècia és la més pobra, sinó a sobre a veure com us les componeu amb tota aquesta pobra gent que us arriba, etc. I nosaltres no en volem saber res. És a dir, una Unió Europea que ja no representa el que es va pretendre. O bé aconseguim algun actor social de nivell europeu i podem canviar la Unió Europea i podem fer front a tota aquesta sèrie de problemes, o si no, em sembla que serà molt difícil que ens en sortim. La marinada s'ha anat molt amunt i em sembla que amb tota la raó, però diguem, com a part d'aquesta filosofia també hi ha hagut allò del pensem globalment, actuem localment. El nou Ajuntament de Barcelona, per exemple, no fa ni un any que està en això. Crec que els ajuntaments del 79 tenien un projecte polític diguem bastant clarament definit en temes de fer front a les mancances més elementals, des del clavegueram fins a les escoles, els hospitals, els instituts, etc. I es van remarcar, o van quedar molt marcats per una política urbanística. En aquest cas, en aquesta nova transició, diguem, com veus aquest paper de l'Ajuntament? Quin és el projecte de ciutat? Evidentment, els ajuntaments, el municipalisme, com a la realitat diguéssim més propera al ciutadà, té una responsabilitat i en tant en quant és el que la gent més ràpidament més pot tocar. I per tant, aquí es produeix, i lligat amb això que deia la Marina, que els moviments socials i la política ha d'inventar projecte, perquè els referents ja no hi són, doncs els ajuntaments, i en concret el de Barcelona, també ha d'inventar un nou model de ciutat, perquè el model de ciutat sorgit, diguéssim, de la transició i després pervertit, diguéssim, és més o menys, diguéssim,
hi ha quòrum per dir que cal repensar-lo perquè ja no serveix, està esgotat i es va esgotar entre el 92 i el 2004 es va anar esgotant i per tant cal repensar. Per tant, s'ha de repensar un projecte i a la vegada de les coses concretes, paradoxalment, i això ho fa l'Ajuntament i ho fan els moviments socials, dels quals una part d'aquests han entrat a l'Ajuntament, no? Han d'assegurar les conquestes concretes que paradoxalment s'havien guanyat fa 40 anys. És a dir, assegurar l'escola, la sanitat, l'habitatge, tot això són en bona part conquestes d'un estat de benestar que en el cas espanyol i català és més pobre que l'estat de benestar europeu, perquè també en la seva construcció ens vam incorporar per culpa de la dictadura molt més tard, però bona part d'aquestes conquestes són fruit d'aquelles reivindicacions dels anys 60-70. La crisi, per una banda, i la pista infinita diguéssim que el neoliberalisme ha tingut un cop diguéssim els referents aquests diguéssim han desaparegut alternatius, doncs per tant ha fet que ara en aquests moments estan en risc bona part d'aquelles petites conquestes. Per tant, aquest doble repte de construir un nou model de ciutat i a la vegada intentar assegurar aquelles petites conquestes de fa 40 anys fa que la complexitat sigui alta, perquè has de pensar en un present immediat, que és el que fa la pah de parar el desnonament, i a la vegada haver de pensar com vull que sigui la ciutat del futur amb el qual tothom tingui dret a la ciutat i a tots els... En aquest sentit, hi ha una cosa que sí que m'interessaria recalcar, i és que amb aquest construir projecte hi ha una diferència, i en aquest postcapitalisme i en aquesta societat líquida del qual també es parla tant, ara, a diferència de fa 40 anys, i que és una tradició que els moviments socials, com he dit al principi, diguéssim, és de 150 anys, la referència del món del treball, de la classe obrera, del moviment obrer, això ara no està en el centre, no està en el centre del debat i per tant és difícil anar a resoldre desigualtats sense entrar només en l'assistencialisme si no donem els instruments que fins que ens n'inventen uns altres és el treball perquè la gent diguéssim pugui tenir aquests drets que li manquen. Per tant, fixem-nos que moltes d'aquestes reivindicacions d'habitatge, de parcs, de cultura, d'escoles, de sanitat, en els anys 70 es plantejaven com un salari social. Formaven part del que es parlava del salari social perquè el tema salari com a eix central diguéssim de la cultura del treball era molt central. Ara aquesta reflexió i aquests paràmetres no hi són, perquè són fruit del postcapitalisme i de també una bona generació de gent que protagonista aquests moviments socials i aquesta activitat política que segurament tampoc té una experiència de món del treball com l'hem entès en els últims 200 anys, perquè és o bé la precarietat més absoluta o bé senzillament el no treball. I per tant, això també és un element important a reflexionar. Hi ha un llibre que jo considero importantíssim per entendre el món en què vivim, que es titula precisament El món no se'n surt, es va titular aquí en la traducció catalana El món no se'n surt, d'un historiador anglès que es va establir després a Nova York, el Tony Shadd. I el Tony Shadd acaba fent una defensa conservadora de la socialdemocràcia. I diu, potser el que hem de fer, potser el que ens toca fer, és defensar d'una forma egoista i conservadora tot el gran progrés, totes les grans conquestes socials que la socialdemocràcia va permetre a les societats europees i en alguna mesura a les nord-americanes. També és veritat que el llibre acaba insòlitament tractant-se de Tony Shadd, amb una al·lusió a aquella famosa tesi de Marx sobre les tesis de Feuerbach, quan diu els filòsofs s'han limitat a interpretar el món, ara cal transformar-lo. Potser per aquesta transformació pendent, una cosa essencial, i amb això crec que podríem acabar, perquè m'agrada cenyir-ne l'horari que ens ha estat marcat, potser una qüestió essencial és la del llenguatge mateix. Jo tinc la impressió que si escoltàvem ara, si analitzàvem ara els discursos
per dir el cas de la meva ciutat, els discursos dels alcaldes dels anys 90, diguem, hi trobaríem molt business friendly, hi trobaríem molta internacionalització i molta atracció de capital i molta d'això, però els termes que tractem ara, desigualtat, societat de classes, etc., no apareixien. Potser aquesta seria la primera cosa que hauríem de fer, hauríem de començar per canviar el llenguatge. En tot cas, jo vull agrair molt als nostres contrincants en aquestes justes d'avui la seva intervenció i a tots vostès la seva atenció. Gràcies.